Som de Salou. Som Canal Info Salou. Meteo Salou. Previsió del temps per als propers dies. Previsión del tiempo para los próximos días. Weather forecast for the next few days. Notícies en titulars. Mario García ha anunciat la seva decisió de deixar la presidència del Partit Popular de la província de Tarragona per concentrar tots els seus esforços en el projecte polític que lidera a Salou, on actualment exerceix com a president i portaveu del grup municipal a l'Ajuntament. El xalet fort del carrer Barcelona de Salou continua sense tenir una data clara per la finalització de les seves obres d'adequació. El regidor Héctor Máiquez, en el ple d'abril, va assegurar que seria a finals de juny. A dia d'avui, tot indica que encara no hi ha data de termini. Salou oferirà avantatges en esdeveniments i equipaments municipals i facilitarà els tràmits administratius a través d'una targeta ciutadana que podran obtenir les persones empadronades al municipi un cop es posi en marxa. La Torre Vella de Salou es convertirà en un referent gastronòmic el pròxim 5 d'octubre amb el Gastro Art and Wine, una jornada on es fusionaran l'art i la gastronomia en una experiència sensorial amb la participació de 15 restaurants de Salou. Aprofito per convidar-te a que et subscriguis a aquest canal, li donis like i a la campaneta. Moltes gràcies! Un projecte solidari del grup Blaumar, amb una aliança amb la Creu Roja, ha ofert a persones vulnerables de la província de Tarragona estades a Salou amb pensió completa. En aquesta temporada s'han beneficiat unes 50 famílies. La formació PSC Salou, després d'una breu pausa, obre novament la seva seu al municipi, tots els dimarts de 18 a 20 hores, a afiliats, simpatitzants i ciutadans en general per intercanviar idees i debatre sobre els temes que afecten a Salou. La Creu Roja prepara a Salou el seu tercer còctel sopar solidari per al pròxim 7 de novembre, en la seva tercera edició. En aquesta ocasió, la recaptació es destinarà a ajudar persones en situacions vulnerables del Tarragonès. Sandra Muñoz i Daniel Palomares es van coronar com a Miss i Mister Salou 2025 en un certamen de bellesa celebrat en una coneguda discoteca de Salou, un dels esdeveniments més importants de la província que se celebra des de fa més de 3 dècades. Canal Info Salou. Espai de participació ciutadana. Ens agrada que els nostres seguidors hi participin. En aquest cas, hem preparat una enquesta de participació ciutadana i et preguntem: com valoraries en termes generals la gestió de l'alcalde de Salou, Pere Granados, ara que es compleix la meitat del seu mandat municipal i comença un nou curs polític? De moment, aquests són els darrers resultats de l'enquesta que pots veure al nostre web i que encara pots votar. Entra a canalinfosalou.com. Participa i fomentem el debat constructiu i el respecte a la diversitat d'idees. I tu? Què n'opines? Tots i totes fem Salou. Encaje la crítica política en el debate político. Canal Info Salou. Webcams Salou. Aquestes són les vistes de Salou d'avui des de les webcams del municipi. Estas son las vistas de Salou de hoy desde las webcams del municipio. These are today's views of Salou from the municipality's webcams.
Parlament de Salou. Som Canal Info Salou. Moltes gràcies per dedicar-nos aquests minuts. Si t'ha agradat, regala'm un like, dóna-li a la campaneta i subscriu-t'hi si encara no ho estàs, per fer més i millor.